Gracias por venir. Bienvenido al señor alcalde, don José Luis Sáez, a los concejales del Ayuntamiento de Guardamar, a todas las personas del municipio y, como no, a María Ángeles Francés Díez, que está hoy con nosotros y nos va a acompañar para celebrar el día 8 de marzo. Está claro que este día es un día que todavía tenemos que seguir luchando, tenemos que seguir trabajando, porque a lo largo de estos años pues se han conseguido, lógicamente, desde 1909 y 1911, cuando se constituyó este día por primera vez, hasta la actualidad, se han ido consiguiendo pequeños retos, se han ido consiguiendo pequeños logros que han conseguido pues, que la mujer tenga derecho a voto, que la mujer esté representada en las universidades, esté representada en la política, esté representada en muchos ámbitos sociales. Lo que sí que está claro es que aún quedan muchos techos de cristal por romper y que poco a poco debemos ir un poco luchando y trabajando para que esta igualdad se refleje en el día a día, en la política y en la universidad mismo. Ayer precisamente participábamos en unas jornadas de emprendedurismo femenino y había una ponente, una compañera de la Universidad de Elche, que decía que en las facultades de letras, habitualmente de letras, el 80%, incluso incluido medicina, el 80% eran mujeres y un 20% eran hombres, pero seguían habiendo en las universidades científicas, en las universidades de arquitectura, en las universidades de ingeniería, una mayoría de hombres frente a mujeres. A pesar de ello, a pesar de que la nota media que sacaban las mujeres en la selectividad es mucho más elevada que la nota que sacan los hombres, con lo cual, bueno, pues vamos a tener un montón de mujeres que nos van a curar, pero debemos un poco luchar y conseguir poco a poco con las nuevas generaciones que se vayan incorporando también a esos ámbitos que actualmente están reservados para hombres. En la política pues estamos en 3/4 partes de lo mismo, poco a poco se va consiguiendo pequeños logros. Ayer comentábamos en este acto que nosotros, bueno, pues este equipo de trabajo que estamos ahora en Guardamar, pues hemos hecho un pequeño logro. Es decir, soy el primer concejal hombre de la historia de la democracia de Guardamar y mi compañera Ana Martínez es la primera concejal de policía. Y creo que estos pequeños logros van poco a poco cambiando la mentalidad de la ciudadanía y consiguiendo una equiparación de hombres y mujeres. Bueno, paso a presentar a María Ángeles Francés Díez. Ella es doctora en Filología Catalana y licenciada en Filología Inglesa. Actualmente trabaja como profesora contratada, doctora en el Departamento de Filología Catalana de la Universidad de Alicante, donde imparte docencia en materia de literatura catalana contemporánea y literatura infantil y juvenil, entre otros. Ha formado parte de varios proyectos de investigación en literatura autobiográfica, las formas autobiográficas en la literatura catalana contemporánea, diarios y canon, materia sobre la que ha editado en colaboración los monográficos Literatura autobiogràfica, Història, Memòria i Construcció del Subjecte, Memòria i Literatura, la Construcció del Subjecte Femení, Periodisme i Autobiografia, Epístola y Literatura, Diaris y Dietaris. En la actualidad participa como investigador en el proyecto El coneixement de l'altre, biografías y retrats en la literatura catalana del siglo XX. Ha publicado artículos en revistas del área de la filología catalana e inglesa, así como libros y capítulos de libros relacionados con la investigación en literatura desde una perspectiva de género, entre los que cabe destacar los dos monográficos Feminismo y Literatura, Laura Violeta, de Montserrat Roig, Tarragona Arola 2010, i Montserrat Roig, Feminisme i Testimoni i Memòria, publicat per l'Abadia de Montserrat en 2012. Es una pequeña presentación a la persona que nos acompaña hoy. De nuevo, gracias por venir. Y quería dejar una cita. Cuando le preguntaron a François Mitterrand cómo imaginaba el siglo XXI, cómo imaginaba al hombre del siglo XXI, respondió que el hombre del siglo XXI sería mujer. Estamos ya en el siglo XXI, poco a poco se va consiguiendo ese logro, pero aún queda mucho por conseguir. Gracias, María Ángeles, por venir. Moltes gràcies, primer que res, a l'Ajuntament de Guardamar, a la Casa de Cultura, a l'alcalde i a tots els membres de la corporació municipal que avui esteu ací. La veritat és que és un plaer poder vindre a parlar d'estos temes i més quan m'heu precedit en la paraula llegint un manifest tan preciós i tan necessari i que té tanta a veure amb tot el que diré jo ara, o sigui que la veritat és que és un luxe. Bé,
jo m'aproxime al tema del feminisme des de la literatura, però clar, per arribar a la literatura, al final de la conferència vos proporcionaré alguns textos que il·lustren el que diré al principi i, per tant, procuraré anar un poquet ràpid en el principi per a que vegem els textos, que és el que més interessa i el que més xoca. Doncs, com vos deia, jo m'acosto des de la literatura a la qüestió del feminisme perquè faig crítica de gènere, és a dir, em poso unes ulleres de color violeta i ho llis tot d'aquesta manera, interprete, critique i faig el que en els últims anys ja comença a ser una tendència important en l'acadèmia de l'estat espanyol, que ja venia sent important en altres acadèmies, en les universitats occidentals, però que així ha tardat un poquet en instaurar-se en la universitat. Per tant, sense més preàmbuls, vos faig un petit índex de les qüestions que tractaré en aquesta conferència i després passarem, com vos deia, alguns exemples en forma de textos. Primer parlaré de noms i de definicions i d'etiquetes, perquè moltes vegades el terme feminisme genera una sèrie d'equívocs. Alguns diuen que feminisme és el contrari de masclisme. Per exemple, és dones que ho volen topar elles i que són tan extremes com poden ser els masclistes, per exemple, entre altres coses. Ja sé que no és el cas, però està bé repassar un poquet la història del nom. Vos parlaré molt breument del context internacional que facilita aquest ressorgiment, sobretot en els últims 40 anys del feminisme. Vos mostraré fotos i noms i algunes dades d'autors i autores que n'han reflexionat. Vos diré què passa a l'estat espanyol, vos mostraré les etapes, ens centraré en el ressorgiment que n'hi ha a partir dels anys 60 i sobretot dels anys 70. Parlaré d'aquesta conquesta de l'espai públic de què parlàveu en el manifest, com a poc s'ha anat produint i, com vos dic, vos posaré algunes mostres sobretot de textos que no tenen desperdici preciosos del franquisme, que mostren la barbaritat en la que vivien fa no tant de temps. Molt bé. He intentat mostrar-vos així una definició que intente conjuminar diversos aspectes que serien difícils de discutir. N'hi ha moltes definicions, però aquesta és una que arreplega la idea dels punts claus que donen origen al feminisme. És a dir, l'ideari de tot moviment, perquè el feminisme no és un, són molts, de fet hauríem de parlar de feminismes, l'ideari de tot moviment que lluita contra la desigualtat entre sexes o la subordinació secular de les dones, que està justificada sobre estereotips culturalment construïts, sobre la supremacia física o intel·lectual dels homes que no tenen cap base científica ni biològica. Algunes definicions prefereixen el terme opressió al de subordinació, però jo crec que el terme opressió apunta a un matís psicològic que moltes dones no senten com a propi o que no experimenten o que no reconeixen, mentre que el de subordinació és quantificable. El podem quantificar, per exemple, coses com les que heu dit, per exemple, la bretxa salarial, això ho podem comptar, 18%, 20%, depenent d'on vagis, els homes cobren més que una dona per fer la mateixa faena. Avui, en el segle XXI, quan aquest home hauria de ser ja dona, encara no ha arribat a dona perquè cobra menys, o sigui, cobra més que la dona. Entre moltes altres coses, ho podem comptar. Això és objectiu, no ho pot discutir ningú. L'opressió, doncs, depèn, perquè n'hi ha dones que diuen que elles no se senten oprimides. De fet, moltes dones que estan en estructures de poder que han aconseguit trencar la dinàmica i formen part, perquè quan has donat dades de dones que estudien, etc., és veritat que són majoria en els estadis inferiors de la carrera acadèmica i a mesura que vas pujant ja no n'hi ha tantes vicerectores, rectores contadetes, i així és com va la cosa. Per tant, això es pot comptar i això és en l'àmbit legal, institucional, cultural, és objectiu. Molt bé. Un poquet més sobre els noms. A partir de la dècada dels 60 es produeix, com vos deia, en el context internacional, un ressorgiment del feminisme que ha estat etiquetat amb noms diversos.
Se li ha dit segona generació, segona onada, renaixement, però n'hi ha algunes autores, com Karen Offen, que prefereixen parlar d'erupcions. Erupcions al llarg de la història, com si n'hi haguera un magma sota la societat, ocult, sota una compacta closca de patriarcat que quan veu l'oportunitat sorgeix. Això permet explicar, per exemple, les iniciatives de dones que potser no van aconseguir articular un moviment però van ser molt importants en el seu moment, com per exemple Concepción Arenal o altres, que van sorgint com si foren volcans al llarg de la història. Què és el que precipita aquesta segona onada, aquest renaixement o aquesta erupció dels anys 60 que ens ha conduït a l'actualitat? Doncs diverses causes. En primer lloc, els moviments contestataris que es produeixen sobretot a Nord-Amèrica, en la defensa, per exemple, dels drets dels negres, o el moviment pacifista contra la guerra de Vietnam, o també el procés de descolonització del Tercer Món, la revolta estudiantil a França del maig del 68, i tot això afavoreix l'esclat del feminisme dels anys 60, a més de les profundes transformacions que s'esdevenen després de la Segona Guerra Mundial, transformacions en la societat en tots els àmbits. Pel que fa a l'aspecte econòmic, l'auge dels anys 50 fomenta l'accés de les dones al món laboral i això es proporciona una mica d'independència. No obstant, són relegades a llocs de treball feminitzats que perpetuen la desigualtat salarial entre sexes. Per exemple, el que deies, la diferència entre dones que estudien temàtica d'enginyeria, etc., i dones que estudien carreres més relacionades amb el seu rol tradicional, per exemple, infermeria o medicina o lletres, és a dir, carreres que estan pensades per a servir als altres, mentre que les carreres que serveixen per a inventar i tot això, això no és cosa de dones. Encara n'hi ha un poquet de prejudici en aquest sentit. Doncs bé, això no obstant, hi ha un accés al món laboral i això precipita tota una sèrie de conseqüències com en un doncs això, una carambola. Què passa? Que aquesta desigualtat salarial provoca la mobilització sindical femenina, que està en l'origen de moltes associacions que després reivindicaran drets a escala global. També passa que la impossibilitat de les dones de combinar la jornada laboral i les feines domèstiques condueix al qüestionament de la divisió de rols dins de la família vigent a l'època. He de dir, crec jo, que aquesta és una assignatura que encara tenim pendent. La societat no canvia tant. La qüestió de la doble càrrega de feina que moltes dones suporten continua sent una realitat avui dia tal com ho era en els anys 60 i tal com ho era a principis del segle XX, com ara veurem. A la crisi de la família com a institució cal afegir el conflicte entre la vella moral burgesa i la nova organització econòmica i social que es manifesta en actituds contestatàries per part de la joventut. Pensa en el moviment hippie, per exemple, que implica tota una revolució, sobretot, per exemple, les relacions entre els sexes, entre moltes altres. Tornant a la trajectòria del feminisme, gràcies a les coordenades que vos acabo d'explicar, el feminisme irromp amb força als Estats Units i a l'Europa Occidental, sobretot a Anglaterra, França i Itàlia. Ara vos poso algunes fotos. Coneixeu aquesta senyora? Betty Friedan, Simone de Beauvoir, marquen la pauta d'aquest nou feminisme que després emprendrà nous viaranys més reivindicatius i radicals. Als països de l'Europa de l'Est, el discurs marxista sobre l'alliberament de la dona s'origina a finals del XIX en els escrits de Clara Zetkin i Alexandra Kollontai, que es basen i dialoguen amb August Bebel i Friedrich Engels. Les teories d'aquests autors inspiren sobretot el corrent del feminisme més socialista a l'estat espanyol, que està encapçalat per Maria Aurelia Capmany i Teresa Pàmies, amb dues dones bastant excepcionals perquè aconsegueixen també entrar en l'àmbit públic i tenen càrrecs importants dins de la gestió. Bé, vos recordo els noms. Betty Friedan, Simone de Beauvoir, Clara Zetkin, Alexandra Kollontai, August Bebel i Friedrich Engels inspiren dos de les teòriques més importants en el nostre àmbit i
prefiguren un conflicte, un problema que es generarà i que es veurà bé en els anys 70 a l'estat espanyol. Alexandra Kollontai no la consideren feminista en les estudioses posteriors. Per què? Doncs perquè ella defensa un alliberament, una emancipació de la dona en el marc d'una acció política, dins del socialisme, no com a un moviment independent, sinó al costat dels homes. Aquestes estudioses, aquestes activistes de l'Europa de l'Est reivindicaven que calia fer una acció conjunta, que l'adveniment del socialisme o del comunisme donaria com a resultat de manera natural l'emancipació de les dones i la igualtat entre sexes. I per tant lluitaven en els dos àmbits. Això és el que defensen també Maria Aurelia Capmany i Teresa Pàmies, però n'hi ha altres, com per exemple Lídia Falcón, de la qual parlaré, que encara podem sentir-la en les notícies i encara està publicant llibres. Lídia Falcón en els anys 70 defensa una cosa totalment distinta, defensa un feminisme independent dels moviments polítics o sindicals i defensa que les dones han d'anar soles en la seva lluita per l'emancipació i prendre el poder. De fet, ella funda un partit que es diu Partit Feminista, que intenta, com vos dic, prendre el poder. Tots aquests problemes que ja a principis del segle XX estaven resolent-los a la Unió Soviètica o a Alemanya sorgeixen, es reprodueixen en les Jornades Catalanes de la Dona de l'any 76, que són un punt molt important per a mostrar com evoluciona el feminisme hispànic. En l'àmbit hispànic no va haver un moviment feminista organitzat a finals del segle XIX, com en altres països sí que va haver, malgrat, com vos deia, casos aïllats de dones emancipades, com Concepción Arenal o Emilia Pardo Bazán, entre d'altres. Les causes d'aquesta situació, doncs mireu, les tensions polítiques i socials del moment que no van facilitar una base comuna per a formar un projecte feminista coherent i únic, i la dreta conservadora, liderada per l'Associació Nacional de Mujeres Espanyoles, AMME, es va apropiar del moviment i el va tornar inocu, enteneu? El mateix procés es va dur a terme en terres catalanes, com per exemple amb Dolors Monserdà, que és esta senyora d'ací, i posteriorment la revista Feminal, dirigida per Carme Car, que són els caps visibles. Una altra tendència és la d'Àngeles López de Ayala com a representant de les esquerres republicanes i anarquistes, i la valenciana Maria Cambrils és la que funda el feminisme socialista amb el llibre homònim de 1925. Està llegint-lo ahir, no es veu, però és això. Molt bé. Malgrat aquestes manifestacions aïllades, no és fins a la proclamació de la Segona República que la igualtat esdevé una possibilitat real, començant per la representació femenina a les Corts, fins a aquell moment impossible. La Constitució de 1931 va representar el reconeixement formal de la igualtat, almenys sobre el paper, però ja era un avançament. Si almenys la legislació va per davant de la societat, doncs probablement aconseguisca que avance. Així mateix, la Guerra Civil va significar un revulsiu per a la presa de consciència, perquè va proveir les condicions per a la realització d'un tipus de dona, una dona nova que fins al moment només havia existit en teoria. És a dir, les dones que es quedaven en la rereguarda, quan els homes se n'anaven al front, havien de fer funcionar les fàbriques i de dur la vida de la ciutat sense homes. Havien de prendre decisions i tindre una situació de poder. Això, dins del marc terrible que va ser la Guerra Civil, en l'àmbit del feminisme diríem que va provocar una certa presa de consciència que les dones també podien gestionar. A l'acabament de la guerra, el franquisme significa la destrucció de totes les mesures que durant la Segona República van situar el país entre els més avançats d'Europa en matèria legislativa i social. Tanmateix, sabeu que la dona torna al Codi Civil de 1889 i es produeixen tota una sèrie de normes i de legislacions que ens tornen al segle XIX. Tanmateix, és encara durant la dictadura, cap al 1965, on cal situar les primeres iniciatives feministes en l'àmbit hispànic. Esta etapa d'eclosió s'iniciaria en el 1975, declarat Any Internacional de la Dona, i també data de la mort del dictador. Dos fets que
fan esclatar, fan eixir a la llum pública aquest moviment que anava covant-se des de feia ja 10 anys. Això culmina en el 1979 en la Constitució, que és veritat que naix òrfena de mare, sabeu que només n'hi ha pares de Constitució, però encara sort que n'hi ha algunes mesures que treballen en la direcció de la igualtat, perquè era una cosa de lògica. I després, en el 1982, amb el gir a l'esquerra del govern, etc., doncs encetem una etapa que culminaria en l'actualitat amb el que molts denominen postfeminisme, perquè pensen que ja no estem en aquest moment de reivindicació del vot o de reivindicació de certes mesures bàsiques, perquè ja estan aconseguides les mesures bàsiques, però a la vista està, i ho heu expressat molt bé, que n'hi ha encara molta feina per fer-ho. Pel que fa als aspectes socials i morals que condicionen la vida quotidiana durant el franquisme, el nacionalcatolicisme envaeix la vida pública, com bé sabeu, instaura control sobre l'educació, amb una disciplina molt elevada, sobretot en col·legis controlats per l'àmbit religiós. La campanya d'espanyolització duta a terme pel franquisme afecta especialment territoris com el nostre, o Catalunya, o altres que tingueren llengua o cultura pròpies, on la repressió lingüística i cultural va ser especialment dura. La condició de la dona, la condició legal, com vos he dit abans, retorna durant el franquisme al Codi Civil de 1889. Podria enumerar mesures com, per exemple, que una dona no podia treure el carnet sense el permís de l'home, o no podia tindre un compte corrent si no estava assignat per l'home, o, en fi, moltes coses que ara semblen un poc d'acudit. La secció femenina de la Falange va acumular un gran poder, orientat a instaurar i propagar un model femení que passava per la denigració i persecució del feminisme, evidentment, i l'exaltació de la maternitat dins del matrimoni com a destí últim de la dona, i col·laboren a més l'Església i l'Estat, els psicòlegs, i no solament això, sinó que és pràcticament tot, els mitjans de comunicació, els consultoris sentimentals, les revistes, els serials de la ràdio, les novel·les rosa, tot va encaminat a proporcionar a la dona un model de conducta que ha de seguir fil per randa, i si se n'ix, doncs, s'exposa a unes conseqüències bastant negatives. He de dir que encara n'hi ha revistes com aquestes, que són tremendament femenines, es funden en este any i encara es publiquen. Vull dir que, en fi, no han canviat tant. Bé, què passa en els anys 60 i 70? Doncs, breument, que la joventut, perquè la revolució ve de la mà de la joventut, acusa la confluència de valors tradicionals. Podíem veure la convivència entre una iaia amb mantilla negra i una sueca amb biquini. I per tant, diríem que aquesta confluència, aquesta antítesi entre models que venien de fora i que entraven també a través del cinema i sobretot del turisme, com vos he dit, provoca un conflicte que es resolen intentant avançar sobretot en les relacions socials. Hi ha també la música, el rock and roll, la nova cançó, el folk i altres vies d'expressió alternativa al discurs oficial. Moltes associacions feministes es radicalitzen a mesura que s'enceta la transició, altres se'n creen de noves i comença a veure's també les discrepàncies entre elles, com vos he avançat. Comença també a notar-se el masclisme dins de les organitzacions que en un moment donat han donat cabuda a aquestes organitzacions o a aquestes seccions femenines dins de tal partit o tal altre, el PSUC o el PSOE, tenen delegacions femenines que d'altra banda pateixen un poquet el fet que els seus mateixos companys, aquests que defensen la llibertat i tal, en realitat no els agrada una dona que parla massa, no els agrada una dona amb qualitats de lideratge, etc. Tot això està en els textos. Bé, com entra el feminisme en l'espai públic? Doncs a través de publicacions com la revista Vindicación Feminista,
a través de jornades, com les Jornades Catalanes de la Dona. Així teniu una foto, no sé si la veieu bé, però ahir no cap una agulla de les persones que estan en el claustre de la Universitat de Barcelona en el 76. N'hi havia dones agafades de les finestres per a poder assistir a aquestes jornades. N'hi havia moltes ganes de parlar, moltes ganes d'eixir a la llum pública, i veiem les iniciatives o els corrents que vos he avançat. El socialista, encapçalat per Maria Aurelia Capmany i Montserrat Roig, liberal progressista, radical, que irromp liderat per Lídia Falcón, i després l'evolució en altres jornades, on apareix el feminisme de la diferència. I direu, i tot això de què va o en què es diferencia una cosa de l'altra? Doncs ara vos faré un resum que agrupa en tres grans tendències tots els moviments feministes del segle XX. D'una banda tenim les teories de la igualtat, de l'altra les teories de l'opressió i les teories de la diferència. Les primeres es basen en Simone de Beauvoir i en la idea que les estructures socials han col·locat la dona en una posició de desigualtat respecte dels homes i que aquesta situació no procedeix de cap diferència biològica, sinó que està construïda conscientment i culturalment i que, per tant, ho podem modificar. Es basa, com vos dic, en el segon sexe de Simone de Beauvoir, que defineix l'home com a essència i la dona queda encadenada a la seva funció reproductora i al rol de mare, sacralitzat al llarg de la història. De les teories de la igualtat, el feminisme liberal o reformista és la tendència majoritària durant la primera onada i és també el més difós durant la segona. Per què? Perquè és reformista. No implica trencar, implica canviar, posar pedaços, una coseta per ací, una coseta per allà, que és el que comencen a fer tots els països, sobretot europeus, durant els anys 60 i 70. Betty Friedan acunya el terme sexisme, que ara saben que està molt difós, que és el que explica la divisió de rols entre l'esfera pública i la privada. És a dir, a les dones es correspon l'esfera privada, l'interior de la casa, la cuina, els patis interiors, com a molt el mercat, mentre als homes els correspon l'arena pública, els centres de presa de decisions, els centres de poder, etc., com vosaltres heu explicat en el manifest. El marxisme inspira diversos corrents feministes, ortodoxa, socialista, la socialista té aquest doble objectiu de què vos parlava abans, lluitar per un alliberament polític global i dins d'aquest alliberament aconseguir l'emancipació concreta de les dones. Però, clar, en aquesta lluita no s'aclarien massa perquè tot era sempre subordinat als interessos de la majoria. Bé, vos parlaré ara de les teories de l'opressió que donen com a resultat el feminisme radical i que han estat populars perquè diríem que difonen un terme, el patriarcat, que s'utilitza molt actualment, de fet alguns discursos polítics l'utilitzen, per expressar aquesta mena d'opressió a la qual estan sotmeses totes les dones, que són, segons Kate Millett, usades, controlades, sotmeses i oprimides pels homes, totes i sense excepció. Això és el que Kate Millett diu en Sexual Politics, que és on ella expressa el terme patriarcat. Ella s'inventa un eslògan, diu allò personal és polític, que fa molta fortuna en els anys 60-70, que intenta, com vos deia, dur a la llum pública coses que fins a aquest moment eren considerades de portes cap a dins, com per exemple la violència de gènere. La violència de gènere fins fa no res i encara és considerada una cosa de la família, una cosa que cadascú ha d'aclarir dins de les quatre parets de sa casa. I ella intenta treure això a la llum i reivindicar que no és un problema d'una dona en una família, és un problema global, polític, transversal, que afecta dones de totes les classes socials, en totes les formacions, etc. Bé, assigna algunes autores i ara breument vos definís les teories de la diferència. El feminisme de la diferència rebutja el concepte d'igualtat i opressió com a punt de partida per a l'anàlisi de la situació de les dones perquè pensa que és una contradicció
intentar solucionar aquest problema a partir de llenguatges i arguments emprats als homes. Reivindica, doncs, els aspectes psicològics, sentimentals, emocionals i morals que caracteritzen les consciències femenines i propugna la creació d'un món nou a partir d'aquesta altra concepció del món, possible gràcies a la mediació femenina que formulen aquestes teòriques italianes, Carla Lonzi, Christiana Fischer, i també des de l'àmbit francès, Lucy Ligaray, no sé pronunciar en francès, i Julia Kristeva. Totes estan molt influïdes per una teoria molt concreta, que és la psicoanàlisi, i prenen a Freud i a Lacan, sobretot a Lacan, com a base per a formular les seues hipòtesis. Molt bé, ha arribat el moment de passar a la mostra de textos que vos pose, que reforcen algunes de les idees que vos he estat dient fins ara i que si algú té il·lusió de llegir, seré molt feliç, si voleu, i si no, llegiré jo. Il·lusió? No? No molta il·lusió. Bé. El franquisme va muntar un aparell ideològic en el qual les dones eren l'element decisiu per a consolidar un tipus determinat de família, la família jerarquitzada, autoritària, la família de la dictadura. Clar, si tu aconseguies convèncer a les dones que el seu paper es limitava a estudiar una cosa que estiga bé però no massa, casar-se, tindre fills, respectar l'autoritat del marit, que és qui du els diners a casa, i no protestar en tot aquest procés, tenies controlada a la societat a través de les cèl·lules formades per les famílies. I per tant, no educaven els homes, encara que també, perquè els homes també són víctimes de tot això. Els homes sabeu que havien de prendre iniciativa, ser supermasculins, superestupendos, i n'hi havia homes que potser no eren tan masculins o que a voltes ploraven, en fi, estaven molt marcats per una sèrie d'expectatives que ni els homes ni les dones aconseguien acomplir mai d'una manera correcta. Per tant, tot això no solament oprimia les dones, sinó també els homes. El que passa és que les dones, a més, tenien alguns desavantatges i algunes conseqüències que els homes no tenien per què patir. Ara vos poso alguns fragments de publicacions d'alguns membres de l'Església sobre, en aquest procés d'educació que vos he dit, que marcava com havien de ser les dones, però no solament des de l'aspecte moral, que encara dius Giralist, entra dins de les seues propostes, sinó fins i tot la indumentària, la quantitat de maquillatge que les dones havien de dur o no dur. En el ámbito de la crítica de modas, la lista sería interminable, que salvo los monaguillos, raro sería dar con alguien dentro de la Iglesia que no haya opinado alguna ocasión sobre tan interesante tema. Amplia difusión y merecida fama gozaron, por ejemplo, las veladas alusiones que en su momento realizara el padre Ayala. Y cita: «Qué modas más indignas, tan atentatorias al pudor, pierna al aire hasta el muslo, brazos al descubierto hasta cerca del sobaco, escotes en el pecho y en la espalda, vestidos ceñidos al cuerpo de un modo inverecundo, casi van peor que desnudas». Això no és res pa, el que té que vindre. Així tenim una llista sobre què significa, quina trascendència té el maquillatge femení. Diu: el pintarse es en general pecado grave si se hace para fomentar la impureza. Es pecado venial, no grave sino ya venial, si se hace por vanagloria o para fingir una hermosura de que se carece. A veure, en què quedem? Perquè és que, mireu, després diu, no és pecado si hay una causa proporcionada, por ejemplo, ocultar la fealdad. Anem a veure. No podem ocultar la fealdad ni fingir una hermosura de la que se carece, ni yo, pero en fin. Més. El vestido deshonesto es la ruina de la moral pública. Cubierta con él, la mujer se constituye en sacerdotisa del culto a la carne y a su paso por la calle va encendiendo en los que la admiran la llama de la sensualidad, desatando las repugnantes pasiones que bullen en los más bajos fondos de lo humano, despertando pensamientos impuros, excitando deseos deshonestos y lanzando a muchos por la pendiente de la impureza, por la que se precipitan rápidamente en el sucio abismo de la vida reptil. Una cosa és veritat, i és que li posen passió a la descripció.
i metàfores i molts recursos retòrics. Això vos pot semblar ridícul ara, però és trist comprovar que moltes vegades, en casos, per exemple, de violació o d'agressions sexuals, encara es té en compte la indumentària que duia la dona com a base per a justificar l'atac. Això no és tan estrany i continua passant avui en dia. Hauran llegit el padre Maillo. Una elegancia innata, no aprendida, que va desde el porte y el continente hasta las manifestaciones más menudas y cotidianas. Una virtud natural, esta sí que es la bona dona, heredada, que no es producto de algo preconcebido, de artificialismo ni de pose. Un poder de intuición inimitable y una castidad esencial, biológica, diríamos, forman parte de las prendas espontáneas de la mujer española. Fixeu-vos, castidad, una virtud, vida quotidiana, cosa natural, elegància innata. Bé. Més, la mujer española casta, cristiana y buena, selecta por instinto y dotada de una ingente capacidad de sacrificio, es el reservorio providencial de las mejores tradiciones de nuestra raza. Per tant, sacrificio i tot això per instint. És a dir, no era una cosa que t'obligaven a aprendre, no, és que o eres així o és que estaves molt malament, perquè tot això és instint, és una cosa que el ve de manera natural, ningú t'ho ha de dir. Andrés Opeña, que és qui estudia aquests textos i els recull, ho fa amb molta ironia, com heu pogut observar, però arriba un moment en què se li acaba la ironia i diu, sin embargo, haría pero que muy mal que concluyera de lo hasta ahora dicho, que tan talares personajes no tienen otro norte que la prohibición indiscriminada, absurda y constante a poder ser amedrantando, que para ello usan y abusan de su ascendiente, de su posición de privilegio y que solo una misoginia enfermiza puede engendrar una moral tan pacata y ridícula como ruin. Bé, després n'hi havia una espècie de classificació de tipus de dones que no sé si paga la pena llegir, perquè potser estem allargant-nos una mica, però això ho deien els psicòlegs, no era l'Església, eren els científics, els metges, els especialistes, dient: al parecer uno de los tonos más extendidos entre las españolas es el clasificado por este hombre como AB, que responde al tipo femenino que los hombres definen de manera escueta pero harto significativa, es una mujer para casarse. Que eso se nota en lo pulcra, ordenada, equilibrada, sencilla, íntegra y prudente que es la mujer. También da una pista del hecho de que ella misma considera que lo ideal para una mujer es ser señora de un hogar confortable. Ahí n'hi ha una confluència d'interessos. Però després tenim més tipus. Tenim una que té moltes coses, que és la ABCD, que responde al tipo femenino que da la impresión de que ha nacido para casarse con un hombre de mucho rango social, lo que por lo menos quiere decir que no es tonta. I, en fi, n'hi ha... Però tot això, ja vos dic que és literatura científica, no és ficció, no són novel·les. Qui era el psicòleg aquest? Està citat per Andrés Opeña, però ara mateix no ho sé. José Luis Pinillo seria. Pues a saber, segurament. Carmen Martingaite també reflexiona sobre tot això i parla d'eixa dona que renunciava o que no volia casar-se, no? Un altre model que era del tot denigrat en el context del moment. Diu: la que iba para solterona solía ser detectada por cierta intemperancia de carácter, por su intransigencia o por su inconformismo. Analizar las cosas con crudeza o satíricamente no parecía muy aconsejable para la chica que quisiera sacar novio. Se les pedía ingenuidad, credulidad y fe ciega. I, en fi, també parla de la jove que anava per a monja, dels consultoris sentimentals de doña Elena Francis, que resulta que era un abogat, ella, Maruja Fernández era la veu, però qui escrivia els textos era un senyor que amb molt bon criteri sempre aconsellava en el sentit que hem vist.
si una dona telefonava dient que era infeliç en el seu matrimoni, li recomanava resignació i paciència. Si una dona telefonava dient-li que li pegava al seu home, ell recomanava resignació i paciència, i així successivament. Ni tan sols deixaven a les dones ocupar un espai com este, que se suposa que podria tindre un sentit, una lògica, no vaig a ser que recomanaren la rebel·lió. Imagina't que una li diu a una altra, pues envia-lo a pastar. Pues imagina't la que es muntava, no? El cinema, que estava del tot, no es recomanava en absolut, perquè tot allí favorecia la caïda, era un entorn propi procliu al vici. Sabeu que, malgrat que recomanaven no assistir, per si de cas aplicaven censura a les pel·lícules, suposa que sabeu que van haver modificacions, talls, per exemple, en pel·lícules com Mogambo, que era pitjor el remei que la malaltia, perquè per a evitar els indicis d'adulteri el que provoquen són indicis d'incest, que és pitjor, perquè posen a uns que eren home i dona i els posen com a germans, en fi. Pel·lícules com aquestes mostren el que vos deia abans de la invasió del turisme com un revulsiu, un nou model de dona que en els films dels anys 50 i 60 són també estereotipats, com en les pel·lícules protagonitzades per aquest senyor. I així tenim la cita corresponent. Eren dones que el subconscient col·lectiu va associar amb el model de la dona rosa i que les va nacionalitzar de sueques a totes i que contrastaven vivament amb totes les normes de conducta que eren pròpies de l'estat espanyol, com no beure, no fumar, no acudir soles als bars, etc. Això d'acudir soles als bars i a les discoteques encara està mal vist. Tu veus una dona soles en una barra, veus un home soles en una barra i no els mires igual. Perquè ja vos dic, tot això ho tenim tan a dins, està en el nostre ADN, que és tan difícil desfer-se'n. I bé, tenia moltes altres citacions, però crec que estic allargant-me massa. I jo crec que ho deixaré així. Crec que vos he donat una mostra en la teoria i en la pràctica de com estava la situació. S'han fet molts avanços, hem canviat molt, algunes d'aquestes coses ens semblen molt llunyanes i molt humorístiques, però malauradament no ho estan tant perquè viuen en el nostre subconscient, viuen baix de la nostra consciència, en les nostres actituds. Homes que es declaren feministes, tanmateix, moltes voltes no volen soltar espais de privilegi que el seu gènere ha conquerit pacientment al llarg de segles. I queda molta feina per fer, no tant en les institucions que afortunadament ja estan molt conscienciades, sinó al peu del carrer, en l'educació, en la consciència social. I en fi, confio que algun dia... Vaig sentir ahir en la SER una xifra que diu que tota la igualtat real entre dones i homes s'aconseguirà d'ací 150 anys. Jo no ho veuré, la meva filla tampoc, espero que la meva tataraneta m'ho puga contar, si és que és possible, a veure si de veres, està graciós això que n'hi hagi en uns anys. Per tant, jo què sé, tampoc és tan estrany que en 40 o 50 anys de la situació en la que estàvem a la que estem han canviat molt, doncs jo què sé, 150 més, doncs vinga, paciència i resignació. Moltes gràcies. Gràcies a tu.